Nosaltres la valoració que fem a nivell d'equip de govern és creiem que és positiva, que estem fent una nova llavor. El que té que decidir si la llavor o la feina que fem és positiva serà la gent del poble. Però nosaltres creiem que estem treballant bé. El més destacable crec que és la cercania que tinguem en la gent. La gent té tota la llibertat del món de vindre a parlar en qualsevol regidor, en qualsevol àrea, en l'alcalde, des de qualsevol dia, no hi ha hora predeterminada. Jo crec que això és important. Una cosa també molt destacable és el tema de noves tecnologies. Hem incidit, hem fet un binari digital, que no és el butlletí d'informació municipal, que això és escrit, però ahir, a través d'ahir, el govern i un WhatsApp que ha posat al poble, doncs tenim el poble un poc assabentat de tot el que passa. Les associacions ens envien a nosaltres allò que creuen que hem de destacar i nosaltres ho fem saber a la resta del poble. Hem apostat per una pàgina també molt important, per una gestió informàtica que ha costat, però avui la gent crec que ho valora molt positiu. En tema d'informàtica i noves tecnologies crec que estem quasi al capdavant. Nosaltres tenim una seu electrònica, avui no podem anar d'inscriure-se en el padró, pràcticament pot fer-ho tot. En tema d'urbanisme, una cosa que no se sent un poc és intentem rescatar el centre del poble per a les persones. Aquests vehicles, estem en un poble relativament xocotet, que a partir de les afores, i en la mesura de lo possible anirem millorant l'accessibilitat. És a dir, tinguem voreres molt estretes, aleshores el que fem és eliminar les voreres i fer tot el carrer no peatonal, però sí peatonal. Però jo crec que nosaltres estem a l'abast del ciutadà. Nosaltres estem per a quan ells vulguin i ens faci falta que ens ajudem en el que sigui. Intentem empatitzar amb la gent, perquè jo crec que quan tu no te comenta una cosa, crec que per ell el més important que n'hi ha és això. I mereix tota la meva atenció i tota la capacitat que té l'Ajuntament per intentar resoldre aquest problema. Però sempre a una agradaria que recordem, jo crec que soc una persona prou natural, prou plana, i intente ser el més proper possible a la gent i empatitzar. I m'agradaria que me recordessin això, com que Òscar ha sigut una persona que ha viscut en el poble, que en un moment determinat es va fer càrrec de l'Ajuntament i que ha sigut el mateix que era i que m'ha preocupat per resoldre els problemes.